aquests entremaliats, que sempre estan fent bromes de mal. I per això no posi preocup, que a sobre el món les estic aprofitant, que és invisible. El John tira. Sí, John, tú le habías dado una empenta. Y el Lancelot. Y Goli. Venga. Y yo, Marley, ¿quién seré yo? Obra de teatre musical de quart, l'espasa màgica. Acte primer, al bosc. Fa molts i molts anys, en una època de màgia, va existir a l'illa Britània un gran mag, anomenat Merlí. Merlí tenia grans poders, podia convocar tempestes, fenòmens animals, fer-se invisible, endevinar el futur, volar i moltes altres coses fantàstiques que no es podeu arribar a imaginar. La vida de Merlí va estar plena d'aventures, lluites i victòries. Potser ja en coneixeu algunes perquè van ser tan fabuloses que van arribar a convertir-se en llegenda. Us sonen els noms d'Artur i Negra Morgana Lancelot? No heu sentit parlar dels cavallers i de les barretes de la tala rodona? Cançó 1. Merlí era un gran mag. Benvinguts i benvingudes. Ara us presentem l'obra de teatre musical de quart, l'espasa màgica. Acte primer, el bosc. Fa molt i molts anys, en una època de màgia, dames i cavallers, va existir a l'illa de Britània un gran mag anomenat Merlí. Merlí tenia grans poders. Podia convocar tempestes, parlar amb els animals, fer-se invisible, endevinar el futur, volar i moltes altres coses fantàstiques que no es podeu arribar ni a imaginar. La vida de Merlí va estar plena d'aventures, lluites, victòries. Potser ja en coneixeu algunes, perquè van ser tan fabuloses que van arribar a convertir-se en llegenda. Us sonen els noms d'Artur, Ginebra, Morgana, Lancelot? N'heu sentit a parlar dels cavallers i dones guerreres de la taula rodona?
agradat de l'obra de teatre l'Espasa Màgica? M'ha agradat moltíssim les actuacions, les cançons, els balls i també els amics que tenim aquí que ens veuen sempre. A mi m'ha agradat ser molt la Morgana perquè és una persona que surt molt, que també diu moltes coses que a mi em feien gràcia, com lo de et sembles una llauna de sardines, i pues, que és així com que és molt que no té que salvar-la ningú i molt valenta, i m'ha agradat molt ser. M'ha agradat molt ballar, m'ha agradat que tothom participi, que ningú se't quedi sin paper. Que ningú es quedi Sense fer res. sense fer res. El que més m'ha agradat de l'obra ha sigut el tema que hem escollit, perquè era com que hi havia màgia i això m'ha agradat molt. M'ha agradat ser Merlí perquè sóc el protagonista. Hi ha vegades que hi ha gent que no em fa cas ni res i ara que sóc Merlí, molta gent vol ser el teu amic. I a vegades no. I jo estava una mica trist perquè hi havia una mica de gent que no volia ser el meu amic i ara hi ha gent que vol ser el meu amic. Home, és que el Merlí és el millor de tots, a que sí? Sí. Vinga, digues, visca Merlí! Visca Merlí! Visca l'Axel! Visca! M'ha agradat una part de l'obra que és quan estàvem al pantà, quan els follets estaven cantant Som els follets del pantà, em donava molta risa. Et feia gràcia, això? Que a mi m'ha agradat que els nens i les nenes estaven molt feliços perquè podíem treballar junts, fer obres, se'ns sortia llibres. Jo també, perquè podia sentir que estava dentro de la història. I alguns se sentien avorrits perquè no podien fer res. Però a mi m'ha agradat molt perquè practiquem i ho fem bé. Sí, al final tothom ha participat, a que sí? Tothom canta, tothom balla... Molt bé, Nicoli.